Copa de 1942. El Barcelona y el Atlético de Bilbao salen al viejo campo de Chamartín. Entre ellos, muy delgado todavía, Balmaña, que años después sería seleccionador nacional. La moneda al aire lanzada por el árbitro Manuel Ocaña entre Reich y Arqueta. Y aquí tienen el primer gol del Barcelona. El interior escolar resolvió eficazmente un lío ante el portal bilbaíno. Emoción en las gradas. El empate de los bilbaínos logrado por el extremo Iriondo sienta muy mal a Miró, portero azulgrana. Otro gol para el Barça. Su autor, Martín, se encuentra con el diminuto Bravo en el fondo de la red para recoger el esférico. La cabeza de Zarra, que años más tarde iba a ser comparada con la de Churchill, demuestra su incipiente fama logrando el empate a 3 que daba paso a su emocionante prórroga. El Barcelona, que aquel año había estado al borde del descenso a segunda división, teniendo que jugar la promoción, se alzó con el triunfo. El gol de Martín, el más efímero pero mejor ariete de los años 40, resolvió la contienda a su favor. El marcador notario del triunfo azulgrana, mientras Reich recoge la copa de manos del Generalíssim. I la final de la copa del Generalíssim, que ja quan s'ha dit del Generalíssim es deia, vam quedar 4-3 a favor nostre. Estàvem 3-1, jo havia marcat un gol, em sembla, perquè vam marcar, després del final vam marcar 2 a l'escolar i 2 jo. Eren 4, no sé si vam marcar un jo i 2 a l'escolar. Sí, vam marcar un jo i 2 a l'escolar, el primer temps. El segon temps, el que va durar el partit, que 3-3, va acabar el partit 3-3. Vam quedar 4-3, com he dit abans, un passe del Sospedra, la pròrroga, un passe del Sospedra, va sortir el porter de l'Atlètic de Bilbao. El Xavarria em va donar amb els genolls a les parts. Jo vaig caure a la terra, vaig marcar el gol i vaig veure com entrava la pilota, però, esclar, vaig fer alguna de cuento, i em vaig posar la mà a les parts i em van treure del camp, i no vaig ni veure com entregava la copa al Generalíssim, ni vaig veure res. Tinc un especial record per aquest partit, perquè de la manera com ens tractaven els catalans després de la guerra a tot el rest de l'estat espanyol era horrorós. I llavors jo vaig pensar de seguida, dic, mira, anem a Madrid i aquests els fotrem. Així és com hi ha que dir que van posar una pica en Flandes, nosaltres vam posar aquell any una pica a Madrid. És dir, guanyant la Lliga, guanyant la Copa del Generalíssim per 4-3 amb una pròrroga insufrible, vamos, no es podia aguantar. Però finalment l'èxit va ser pel Barcelona, vam guanyar 4-3, un gran gol del Mariano Martín a la pròrroga i allí es va acabar l'Odissea de l'any 42. A pesar que el diumenge següent vam haver de jugar la promoció de permanència a primera divisió contra el Murcia, que van guanyar llavors 5-1. L'equip ja estava embalat.